Quan estic mirant a la Marta en plan i ella està actuant i està sent la Wineta, com coneixent a la Marta en sèrio, o sigui, m'impacta molt sempre que la veig perquè sento que la conec moltíssim, llavors quan veig a la Wineta dic, és que aquesta tia va un pas per davant, o sigui, em passa molt, em sorprèn molt, o sigui, a mi m'eclipsa i penso, realment ets com la primera i ets el futur, saps? Quina de les dues estira més pets? 1, 2, 3. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra. Hola a totes. Benvingudes a Dentro. Tenia una mica de Alba, pressa. per favor. Sí, estic una mica ansioseta. No se pot així. Hola, què tal? Bona tarda, com esteu? Com esteu? Molt bé. Molt bé Aquesta que és la claca que responeu. ens agrada. Perquè sempre, com esteu? Silenci. Sí. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per venir. Una altra vegada des del Hoxton. Com veieu i pel que ens seguiu no tenim res de credibilitat, perquè cada vegada diem mai tornarem al Hoxton, Poble tornarem Nou, a l'estudi. Lliure Poble Nou, tornem a estar al Hoxton, no passa res. Moltes gràcies per venir a veure'ns amb aquesta calorassa, però us assegurem una boníssima estona, la Carlo ni la pensareu, ni la notareu, no estarà entre vosaltres. I moltes gràcies també, sobretot, per esgotar les entrades en 30 segons, perquè això ens fa evident que no estem tan boges, la gent està pitjor que nosaltres. Sí. Ja sabeu que en aquests programes és molt important la vostra presència. Suposo que haureu aprofitat per preguntar moltes coses que nosaltres, si volem mantenir relació amb aquestes dues persones que ens acompanyen, amagades darrere de la planta. Estaria bé no preguntar, vale? Exacte, les tenim allà. Les tenim darrere de la planta. Així que moltes gràcies també per acompanyar-nos. Sí, s'ha de dir que Dentro aquesta temporada s'ha convertit com en una mena com de podcast sorpresa, com un pop-up, no? Sí. En plan de, demà estarem aquí, amb aquesta gent, i de sobte veniu i ens fa molta il·lusió. Ai, no, uau, guió. gràcies, visca. Vale, perdó. Fa ventet, però és una bona senyal que faci vent. Sí, no la veritat, asfixiades. la veritat. Dit això, avui és un d'aquells Dentros dels que ens agraden perquè parlarem com de l'amor, de les power couples, de casa nostra. De les parelles que ens obsessionen, les que ens agraden, les que admirem, les que ens fan una mica de rabieta, també. Sí, també. I avui tenim a la parella revelació de Catalunya, que això és bastant heavy. Sí, és així. Llavors, abans de fer-les passar, farem com una mena així dinàmica, que podeu intervenir. Que no serà un noticiari, no perquè serà noticiari. els que hagueu vingut aquí només per la música i la Wineta, que ja passa. Però, hòstia, tia, i t'acabes de carregar el cliffhanger. Per què? Bueno, sí, ja tothom ho sap. A no? veure, ja ho sé, però jo m'imaginava com en plan tambors i batucada. Bombo i platillo, com es digui, no. Sempre fem com un noticiari com actualitzant la cultura pop. Què passa? Que entre que fa 1000 anys que no fem episodis i aquest episodi es publicarà no sabem quan, clar, és una mica raro. Llavors, el que hem decidit és que farem una petita dinàmica que deixo que l'expliqui l'Iñaki, perquè com que és actor se li dona molt millor com aquestes coses, ficar-li emoció. És actor i ha anat a esplai, que això també ajuda. Correcte. El tema és que hem establert com una mena de categories de parella. Llavors, jo diré una, l'Alba dirà una, les comentarem, podeu intervenir, us preguntarem si esteu d'acord, si no, podeu tenir idees i dir, doncs jo aquesta parella la col·locaria en aquesta categoria, ho farem així tot una miqueta democràtic. Vale? Tampoc les comentarem massa perquè no tenim molt temps. No tenim molt temps i volem explicar les convidades. Haureu de dir si esteu d'acord o no amb el que diem. Primera categoria de parella seria parella consolidada preferida. Quina diries tu? Jo, Emma Vilagrassa i Jordi Bosch, com molt bé t'he dit moltes vegades i com era molt esperable. Catalunya triomfant. Tornarà a ser rica i plena. Digue'm si hi ha una parella més consolidada que Emma Vilagrassa i Jordi Bosch. Bueno, a Catalunya, Sílvia Abril i Buenafuente, déu-n'hi-do, Catalunya-Espanya, diríem. Bueno, però fer-los fora de Catalunya directament... No, home, no, pobra gent. Estem ampliant. Que estiuegen a Menorca. Estem ampliant territori. No hi ha res més català que estiuejar a Menorca. Ja m'enteneu, però l'ore català, vale? Jordi Bosch i Emma Vilagrassa. Per vosaltres quina és més, en plan, consolidada a Catalunya? Parella consolidada a Sílvia Abril, Buenafuente o Emma Vilagrassa o Jordi Bosch? Debat, hi ha debat. Han dit Emma Vilagrassa, però estic guanyant. Sí? Efectivament, Emma Vilagrassa. Anem amb els internacionals. Jo crec que no hi ha cap parella més consolidada que Zendaya i Tom Holland. Haig de dir que sembla una mica com cosins, no? Queden molt bé igualment. Queden molt bé. O sigui, és veritat que és una parella consolidada que estimem. Estem d'acord amb Tom Holland i Zendaya, ens la creiem moltíssim, oi, aquesta parella. Anem amb mort amb ells a saco. Vale. Hi ha una altra que per mi és consolidadíssima, però m'agradaria veure la vostra reacció. Sí, aquesta desperta com relacions polars, diria jo. Per mi és ultraconsolidada, no hi ha paraules, i per mi gràcies a ells crec en l'amor. Úrsula Corbero i Chino Darín. Bueno, sí, vale, aquest sí. Pensava que anaves a dir una altra. Perdona'm, és que m'he despistat. Han dit tots que sí, i heu de saber, l'Iñaki no ho està dient, però m'ha dit, jo n'hi crec tant. Ho ha dit. Per què m'exposes d'aquesta? No és veritat. Perquè t'acabes de sumar el carro, amore. No és veritat, és que jo pensava que anaves a dir els Beckham.
Ah, sí, bueno, els Beckham. Victoria Què Beckham i opineu dels David Beckham és una parella bastant curiosa. No, quan van començar i Creus tal. que tenen sexe encara? I crec que els manté el sexe. Es manté el sexe. Crec que tenen moltíssima passió. Crec que els manté el sexe i crec que han demostrat al cap dels anys que a banda d'una empresa, no? Repetim, jo crec que hi ha amor encara. Ningú està d'acord amb mi? Els Mira, Beckham... una miqueta. Sí. Gràcies, Carla. Gràcies. Següent, diríem, Rihanna i A$AP Rocky, bastant consolidada. La meva parella preferida, eh? Si em reencarno, vull ser amb Rihanna. A més, m'encanta aquesta cosa de la Rihanna de com de quedar-se embarassada, perquè clar, ella pot viure una maternitat molt plaent, que és una baixa de maternitat real, és a dir, no fer res i estar amb el nen. I ella no para de quedar-se embarassada per simplement treballar encara menys. Jo aquest és a dir que... Banco aquesta opció. Està consolidada, però quan va sortir jo no les tenia totes. Sí, és amb Rocky Rihanna. Següent categoria, parella que t'agradaria que fos real. Vale? Jo per mi aquí És a dir, tinc una molt clara. rumors que ens agradaria Rumors que ens encantaria que fossin reals. Pedro Pascal o Mara Polo? Sabíeu que era un rumor? Perquè jo ni És un sabia rumor que era real. un rumor. Bueno, jo és que ni sabia que era un rumor. ja us ho explico jo. Va. El Pedro Pascal i el Mara Polo se'ls ha vist sortint junts d'un hotel. Lo qual... Llavors, Bueno. a internet la gent en va plena i diu que es rumoreja que han tingut una història. Jo fantasejo amb que això sigui real. Home, seria Sí, una jo grandíssima estic parella que mega sabem dins que d'aquesta mai parella. passarà. Vale? Si Però pogués tot i pagar així, diners perquè fos real, els pagaria. pagaries. Següent. Vale. No sé, a mi aquesta m'ha arribat, i si no ho tallarem, perquè és gent que vull que sigui amiga Comencem meva en bé. el futur. No, perquè... Parelles Esteu d'acord? Sí, oi? Parelles que no entén Perdoneu. res. Aquesta categoria crec Parelles que que no dona entén bastant res. suc i me les has fet borrar totes, però bueno. Timothy Chalamet i Kylie Jenner. Jo és que ho entenc tot. O sigui, jo és que ho entenc tot. Una cosa, Sí, no entenc una cosa res. és que ho No ho entenguis, enteneu. però en el fons dius, no entenc res. Tot i que ho entens, però en el fons no entens res. Genera debat. Jo ho entenc. Algú vol dir... Què opineu de Kylie Jenner i... A tu T'encanten. No s'entén. Ah, espera, el micròfon. Et volen passar el micròfon. Hola? És mi sueño fer això. Dic que aquest punt de no entendre la parella i dir, hòstia, que raro això, m'encanta. I veure com els dos són de mons diferents és com, uau, lo más. Una altra parella... I com es miren, eh? Sí, clar, o sigui, una altra parella que no et creies està durant més del que ens Està durant pensàvem. molt més del Està que- durant del més que del que ens pensàvem. pensàvem. I tothom deia, ja, Totalment. i ara comencem però a callar boques. qui creieu dels dos com que està transformant més a l'altre? Sabeu això que passa quan comences amb una parella? Hi ha un que s'adapta molt a l'altre i es Quan canvia la són personalitat? diferents, clar. Qui està mutant més? Ella. O sigui, ella està canviant, s'està moldant a la Kylie Jenner. Al revés. La Kylie... Ella Ella el canvia a ell. Ella està canviant. Ella està canviant molt més, està molt relaxada, es riu, és com una altra persona... Riu! És que abans Va no al cine. reia, abans Sí, no però va al reia. cine. El Timothy Chalamet abans era com performava molt més lo indie i ara està molt en aquesta cosa... No. Sí, Saps, com s'està com molt americanitzant, tens raó, s'està americanitzant, està en plan bro tot el dia. Sí. Però això és una mica fer-se famós. O sigui, lo de l'indi ens ho vam creure poc, no? Ja, O però- tu vas creure. En Jo- plan, Timothée vol ser com ultrafamós. I a més ho ha dit, o sigui, ell té un discurs d'aquests de jo, que a mi m'encanta. Vol que ser tingui una aquest estrella. discurs. Estic Vull a ser una favor també d'aquest estrella, discurs. Ambició a saco, Sí, sí. fora caretes, honestedat, vull arribar dalt de tot, costi el que costi, això està bé que ho digui així. Següent Ah, sí? Ja s'ha acabat el següent Timothy. categoria. Jo no havia estat amb el debat, bueno, perquè però després, vale, després d'acord. començaràs, tallem. Llavors, D'acord. jo vull anar No, per però ells feina. no s'enteraran de res. Jo, però jo sí. Vale. Llavors, haig de posar límits també. Molt bé, posa Això passa a límits. totes les relacions, Alba. És així. Parelles que no et creus. Que no et creus que dius, això és una bola com una catedral. Qui? Cristiana Georgina, dic jo. Ah, el No, Timothée. tu dius del Timothy, la Kylie. Kylie és mentida, eh? Que no, que està firmat. Hi ha contractes de relacions. Aquí un dia ho va Sí, que ho vam explicar. No. Jo tinc una amiga actriu catalana Ai. que ella em va explicar una vegada, quan va intentar emprendre camí als Estats Units, que a ella se li va oferir signar un contracte de parella falsa Jo això no ho sabia. amb Dave Franco. Ja, mira, ho acabo de dir. És que m'ha vingut ara, no m'han recordat fins ara. I ara ha baixat la versi i m'he recordat. Heavy. Però Diu bueno, la Joana que el firmes. el firmes. Clar, però està amb la Brie, amb l'Alison Brie, saps? I aquella és una parella molt de veritat. Però bueno, A veure, firmes el teu futur? sí. Vull dir, això és així. Vols dir alguna cosa? No. Tornem a les parelles que no et creus. Jo havia dit Cristiana Georgina. Us la creieu? Però clar, ningú se la creu, aquesta, no? No, Vull no. dir, Per què no us la creieu? És que, home, l'altre dia el Cristiano Espera, Ronaldo li va m'interessa- fer una entrevista a la Georgina que li faltava dir quin és el teu color preferit? Dofí o cavall? 1, 2, 3... O sigui, era una cosa Dofí o absolutament cavall. feta per una intel·ligència artificial absurda, aquella Per què entrevista. no us la creieu? Què creieu que passa aquí?
l'Iñaki vol dir que és gay, perquè com que ell és gay, llavors... Bueno, però per què no ho dieu vosaltres també? Tothom ho pensa. Home, perquè tothom ho sap, Iñaki. Vull dir, és una cosa que ho sap tothom. Després, la següent parella que no et creus, a mi m'agrada bastant. Obamas. Els Obamas. Què penseu? Home! Bueno, nois, que desmuntarem un mit ara mateix. Wake up, nois, wake up absolut. Mira, nois, si us diré una cosa. Fa uns mesos, a l'Alba Riera, li va arribar un rumor Això m'ho ha recordat ell avui perquè jo... i em va dir, no el puc dir perquè m'ha arribat arrel d'una persona que treballa a un lloc que m'ha demanat que no ho digui. No sé, encara no sé I el rumor era que Barack Obama tenia una relació des de feia molts anys amb Jennifer Aniston. Però Sí, això, sí. que això se li va preguntar a un late d'aquest... I la Jennifer Aniston va sortir fa poc desmentint-ho. Que no m'ha arribat només a mi, que li ha arribat a la Jennifer Aniston. Home, li ha arribat a ella. També. Vull dir, haig de dir que jo crec que ho vaig veure per internet i vaig dir que m'havia arribat, perquè jo encara no sé quin canal hi ha entre Obama, Jennifer Aniston i jo, perquè a mi m'arribi aquest rumor. Realment. Sempre diuen com estàs a 5 persones de tothom. Sí. Llavors, Següent. és veritat que jo crec que porten molt de temps, ja fa molt de temps que es parla de crisi entre els Obama, llavors crec que s'ha parlat tant que quan el río suena agua trae, no passa res. O sigui, Tot i que jo, és normal que la entre gent els es Obamas, separa. soc bastant Team Michelle, haig de dir. Bueno, sí, clar. A veure, jo entre els Obamas també soc Tim Michelle. Haig de dir que Jennifer Aniston, per això, em faria gràcia amb l'Obama, perquè Sí. l'Obama té una pinta del típic nen... O sigui, tio, és que al final és un home que mirava Friends, i evidentment, un home que mira Friends només té un personatge preferit i és Jennifer Aniston, Rachel, per si no ho sabíeu. Llavors... Següent parella que tu no et creus, que estàs posat tu, Alba, Pablo Castellanos i Maria Pombo. Però absolutament no. Us la creieu? Ah, sí? Sí, te la creus, eh? Sí que te la creus. En general és una parella que la gent es creu bastant. Algú vol aixecar la mà al micro? Hola? Podem parlar de la Pombo màxim un minut, si no és blanqueig, vale? Màxim que estava saludant algú, que ens hem liat, que no volia la teva paraula. Doncs mira, perfecte, no els hi donem veu. Vale. Nosaltres. No els hi donem veu a les Pombo. La categoria de parelles que més ens agrada, crec jo, que és sí. parella sorprenent que de sobte dius ojo, ojo. Una categoria. Anna Gabriel, Jordi Évole. Jo no diré res perquè tot pot jugar a la meva contra. No et mullis si no vols. Jo no és una parella que jo és sorprenent i dius ojo. Vale, no us imagineu com mític dia de Reis i ella obri un regal i és una faldilla desigual. Llavors, ella dient, hòstia, no crec en el capitalisme, i ell dius de segona mà, i ella diu, bueno, merci, perdona, m'ho imagino. No et vas escoltar la Torre Cabani perquè l'Anna Sí que Gabriel l'he escoltat. és molt presumida. És molt presumida i molt coqueta, ho va dir. Sí. Ho va dir. Però també és anticapitalista. Sí, clar. Llavors, potser gastar-te Com jo. 80 paus en una faldilla no te'ls gastes, saps? És veritat. Bé, en tot cas, d'acord. Més, Lily Rose Depp i bueno, evidentment no sé dir quin nom. No ho sabràs Joana, com dir. és? 070 Shake? Ze- Bueno, ja sabeu. 070 vale? Shake, o ja així, sabeu. no? Sabeu qui és, la filla del... Vale. És una parella, Sí. és una parella que al principi es diu wow, però per mi, mira, vull formar Makes part sense, d'aquesta parella, per mi porten 3 anys i segueixen follant cada dia segur, o sigui, són fantàstiques, són perfectes. I ara hi ha dues parelles que les ficaríem en una mena com de pack. Sí, que hi ha dos parelles és la que màxima són... representació de sorprenent, però ojo. Sí, i tampoc tan sorprenent, o sigui, hi ha dues parelles que són meitat catalanes, meitat espanyoles, D'algun lloc? del món, que han sorgit fa relativament poc i que per mi són dos cervells que es troben, que fan una fusió, que són simbiòtiques, que s'han trobat en el camí, dos universos que creen una nova galàxia. I evolucionen que són Homo sapiens Amaya sapiens. i Daniel 2000 i Pili, Spain i Carolina Durante. I el Diego de Carolina Durante. És Són dues així. parelles que fan com molt bon És un combo. match increïble. No esteu realment. d'acord? Gens emocionada la gent, eh? Vale. Dic, No perdó. t'enfadis, no t'enfadis. Home, és que per mi Amaya aquests són els cruzar la passarel·la. O sigui, Jo crec que després de tant sempre. desamor a la Maia estic com molt content que hagi trobat algú Sí, amb qui és de sobte veritat. dius pumba, saps? Llavors, després, ara la categoria nostàlgica, que és I parella... és l'última, vull dir... Parella que t'hagués agradat, que hagués funcionat. Jo haig de dir, Shakira i Piqué, has dit? Home, no, per favor. T'hagués agradat que hagués funcionat. Per què? Espera, per favor, necessitem el micròfon. Per què? Aquest testimoni mereix... Per favor. Home, és la parella de la infància, però si De la teva Però la teva infància. infància, quina edat tens? De la meva adultesa. De la meva Quina edat adultesa. tens? 19. 19, clar que és de la teva infància. Ja, Com és bueno. La teva nostra és infància? Xenoi Bisbal. Clar, la nostra és Xenoi Bisbal. També. Ja em sap greu, però... Sí. Bueno, en fi. Però bueno, tot és respectable. Bueno, està bé. Vieja. Li deia a la Carla. Xenoi Bisbal, per mi també, Ben Affleck i Jennifer López. A mi em va fer... Ja ho sé. No, és que ell té un tema. Però no amb et va fer pena per la Jennifer, que dius, una altra vegada?
Tu creus que ho sabia? Sí, però jo pots tornar a caure, Micròfon. No, tu pots saber-ho i tornar a caure, que a mi m'ha passat molt això. Rob, és aquí davant. Passa-li el micròfon. La red flag ja hi era. Després d'Anna d'Armes, poder... no sé, bloqueja. Contacte zero, li recomanaves a la Jennifer? Totalment. D'acord. Era l'Anna de Armas la que després d'allà se la va veure amb un cartó en piedra del Ben Affleck? Això ho recordeu? Anna de Armas va estar amb Marc Clotet. Sí, és una oi? cosa que de tant en tant va convé recordar. Anna de Armas Per la amb Marc història de Clotet, Catalunya. també. Pel bé de la història de Catalunya. Pels nostàlgics. Convé recordar. També recordem que Anna Clotet, quan va estar aquí, li vam preguntar què tal, Anna de Armas com a cunyada, va dir, tot el que va respondre va ser, és la persona que quan es lleva està més guapa del món. Crec que jo diria el mateix, és que clar, aquella cosa. Vale, llavors, altres. Sí, per mi, ara, aquesta és la de la meva infància, Vanessa Hudgens, Zac Efron. Tampoc ten infància, Adolescència. A mi em perdonareu, però aquesta em va fer molta pena quan ho van deixar. Aquesta hagués sigut perfecta que seguís. Tu fa Però contracte, potser, eh? És d'aquelles parelles, exacte, que nosaltres volíem que ells estiguessin junts, però ells no volien estar junts, que és diferent. Vale, jo Et deixo dir una més, que és jo com aquesta. que no podia dir Rosalía i Zetangana perquè em matareu, vale? Però sí. Rosalía i Zetangana, vale? I podria dir Rau, però bueno, això ja... No. Recullo cable. Evidentment, Rosalía i Hunter Schafer. Sí. Hagués estat molt bé. Aquesta ens hagués agradat relació. que hagués prosperat, la veritat. I jo crec que ho podem deixar aquí, perquè Sí. no? És la que tots estarem d'acord amb que aquesta Bueno, relació... jo perfecta. abans de fer entrar les convidades aprofito per preguntar-te en quina categoria creus que les convidades que venen avui encaixarien. Les que venen avui. Parella sorprenent que de sobte dius... Ojo! Un aplaudiment per les convidades d'avui, per favor. Bueno, Muixca i Wineta, benvingudes, com esteu? Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. Alguna cosa a afegir a les parelles que hem dit? Jo crec que heu triat la que jo també triaria. Quina és? La de... Parella sorprenent, però que no- ojo. Sí. Que vosaltres sou parella sorprenent, sí, però ojo. Sí, jo crec que també. Abans de Estem començar d'acord. l'entrevista, però crec que hem de trobar el vostre nom de xipeo. Jo tinc dues propostes, que és o Winushka o Mosqueta. Mosqueta està mono, perdó, és que no vull desequilibrar la balança, però és que... Hòstia, Mosqueta està feo, L'altre. Per tu, però per la Clar, gent és Mosqueta moníssim. és com... Mosqueta o Winushka? Què en penseu? Jo crec que Winushka, Sí, no? mola més. No? Winushka, doncs serà el nom de l'episodi, si aproveu. sapiguem. Aproveu? Perfecte. Win, però amb W, com de guanyar, saps? Com del teu Instagram privat. The Winners. Exacte. Vale. Però això potser no s'havia de desvetllar, no? Perquè per alguna cosa No, era és privat. públic, és- ara... Sí. Ara ja no. Però ella no accepta i ja està, la gent que... Ah, que és privat ara? Crec que sí. Ah, no? vale. Crec que sí, no? Vale. Follow o no follow. Bé, la primera pregunta que volem fer-vos, perquè creiem que és una mica servei públic sempre amb qualsevol parella de persones conegudes, perquè costa molt ubicar i és necessari per fer càlculs, és quant temps porteu? Quina és la data? Molt poc, en plan... Farà un any que ens vam conèixer, ara. Ara, aquest fin de farà un any que ens vam setmana. conèixer. Pues Aquesta setmana. Deu fer ara Més o menys. de nòvies 9-10 mesos. És que no... Sí, jo per mi com des de l'agost, però no sé si és el que tu comptes. És que, clar, pregunta complicada, ara. 9-10 mesos. 9-10 Des de l'agost-setembre us vau conèixer a principis Sí, d'estiu, exacte. Summer Love, i es va consolidar a finals d'estiu. Sí, més... I teniu com data més que o menys. celebreu, en plan... No, ja ho veus. Bueno, ja, però... No O sigui, jo, això de que feia un any que ens coneixem, sí que ho tenia com un... És una data important, saps? Sí. Això també, però la data exacta com de nòvies Com no... és que us vau conèixer? Bueno, ens vam conèixer a un festival De música. de Vale. música. No direm noms del a les festival. 4 del matí. I res, pues, ens vam presentar, com un col·lega de les dues ens va presentar en plan, ei, et presento la meva amiga. I jo en aquell moment estava en plan, joder, que pesado, sempre m'estàs presentant a gent, saps? I de cop em va presentar la Perquè Marta. ella estava rotllo dient-me a mi està la Muixca com et vol conèixer. I ella està dient, està la Wineta, et vol conèixer. I era mentida, en plan, jo no sabia qui era la Wineta en aquell moment. O sigui, No Celestina... sabies que era la Wineta, perquè t'agradava la cançó de Sí, Gork. però a la cançó, però no ficava Clar, persona. La cançó de Gork, on Clar. on l'havies conegut, la cançó de A la Gork i la Wineta? Torre. Ah, vale. De res, Perquè Catalunya, la Irma és molt fan de la Torre. Exacte. No, que és veritat. Que és que la que Però pot tu fer ets un la cançó. autobombo... Ja està. No, que a mi em feia il·lusió que tinguis algú a veure. No, realment la Torre ens va juntar. I llavors ja ens vam presentar i ja vam estar tota la nit piqui. Sí, un Celestino. Sí, però no ens vam liar aquella nit ni res. No. I qui li va entrar aquí? És que... Irma, què vol dir? Jo? No. Mira, ho explicaré jo, Sí. ho explicaré jo. Explica-ho tu. Crec que he d'agafar les rientes.
O sigui, aquell dia jo crec que va ser com un fletxazo mutu. Sí, això és veritat, això és veritat. I no va passar res, com per molts motius. Perquè eren les 4 del matí en un festival, potser Ja no està, tocava. però vam parlar moltes hores, que és lo important. Sí. I després, el dia següent, la Irma va posar un tuit, que això és públic. A veure, ens vam despedir amb un petó aquí, llavors va ser com... Va passar mig. Llavors jo vaig ficar un tuit abús de poder total, en plan, Wineta, m'agrades. Bueno, Wineta, Gorg Remix, que aquest tuit jo vaig estar tota la setmana, vamos, que Llavors ja ens hem no vaig tenir trobat, ressaca aquella setmana, perquè estava I a la torre contentíssima. estàvem cridant i quasi obrim una ampolla de cava, també t'ho diré, Clar. les coses clares. I ja està, i van evolucionant, ens vam trobar Vull dir que jo crec que va ser tu, saps? Perquè vas ficar aquell tuit. Bueno. Jo també ho crec, perdó, no m'ho he preguntat, però com... Jo vaig fer la tirada virtual. Qui fa el tuit ja està... Jo vaig fer la tirada virtual, Clar. però la tirada Em presencial... vas seguir els meus 2 Instagrams. Sí, però la tirada presencial jo crec que la Marta una mica més, però bueno. Després jo tirava molt de like a story, però que evidentment la Irma no, Clar, no jo no veu ho els veia. likes. I jo pensava, per què no em contesta si li estic ficant likes, saps? I és perquè no ho veia. No ho veia. I vau tenir com una primera cita a l'USO? Sí, recordeu com una primera cita de... Primer dia que vau quedar per anar al cine, per anar a sopar, per... Sí, jo sé quina és la primera cita, però ja havien tingut moltes abans. Però O sigui, portant que 2 setmanes veient-nos i de cop un dia dir, vale, doncs anem a fer una horxata, però ja ens havíem vist, saps? O sigui, com que ens vam anar trobant a l'estiu i com ens vam trobar a Mallorca... Ens vam trobar a Mallorca. I ens vam liar. I llavors ja no ens vam veure durant un temps i a Barcelona ens vam retrobar, no? Exacte. A Mallorca de festa. Que mona, Sí. De festa. A Mallorca. És l'oversharing definitiu, Jo tenia- aquest podcast. I nosaltres. I sou les elegides. De Que bé, moltes gràcies. Si algun dia Déu no ho vulgui. Déu no ho vulgui. Déu no ho vulgui mai, ho deixeu, i voleu fer aquí el comunicat oficial, Vaja, nosaltres Som us la vostra oferim plataforma. la nostra Si ho plataforma. deixem és com que estarem no loop amb passarà. aquest vídeo, saps? En plan, com, buah, quan Serà estàvem aquells bé, que tal. plores. Sí, horrible, horrible. No. Quan vau decidir fer-ho públic i per què? Bueno, parla tu, perquè jo estic parlant molt. A veure, jo no volia ni fer-ho públic ni amagar-me, en plan, tampoc crec que interessi tant la meva vida, va ser en plan... Crec que sí. O sigui, sí, però no, Bueno, saps? En ara, plan, com, a curt termini va ser com... Òbviament, tampoc m'agrada fer com un oversharing que flipes, però sí que és veritat que és que som cul i merdes, anem a tot arreu juntes, estem tot el dia juntes, llavors sé com, si algú s'entera no li diré, no és la meva nòvia, doncs ja va ser una mica fluid, no? O sigui, jo crec que no ens amagàvem, llavors com just a l'agost hi ha com moltes festes majors de Barcelona, tal, com que pues, suposo que la gent ho veia, i llavors ja... Ens vam pillar i no, ja està. Sí, i ja pues, una foto que va penjar la Irma, horrible, que està a internet, com... Colin Irma. Vale, sí, vam penjar una foto d'after i vaig fer una foto d'after i la Marta pues, sortia una mica... Que surto molt malament en aquesta foto. I aquesta és la presentació oficial que va fer la Irma de tu, aquella foto a mà. Aquella foto va demanar un boli. Aquella foto no érem nòvies encara. La foto que et vaig passar jo i em vas dir que aquesta no l'utilitzeu per cartell. Sí. Aquella foto no érem nòvies, ella ho va penjar com en a la seva compte d'Instagram, la TT Omple amb la copa. I ja està, però és la foto que van agafar del que no surti com per dir que Bàsicament la Juliana Canet va decidir tot i ja està. Va decidir que aquella foto jo sortia perfecta. Sí, ja està. Surto com el Serrella Filets de bruta. Serrella Filets m'encanta. Molts cors. És que el Serrella Filets El m'encanta. Serrella és un pentinat molt complicat i a tu et queda tan bé, Home. Marta. O sigui, mira, ni Aitana, top 1, Serrell, ets Moltes tu. gràcies. Català. A més que, o sigui, jo recordo quan te la vas És fer, així. que vas anar com a la perruqueria... Vivies a Madrid encara, oi? Sí. Que vas anar a la perruqueria i el senyor no en tenia... No, però me'l vaig fer a Barcelona. Te'l vas fer a Barcelona. A la Trini. Arroba la Trini. A la Seguiu a la Trini. Trini. Seguiu a la Trini. Vale, o sigui, sí que quan us veu conèixer una mica éreu fans una de l'altra o coneixíeu la carrera de l'altra o sabíeu una mica Jo el que sí, feia? la Tu Irma- eres fan abans de Jo conèixer-la? sí, m'encantava la seva música i l'escoltava molt, la veritat. Sí, jo crec que la Marta era fan però no era grupi. O sigui... Sí, clar, és diferent. O sigui, a mi era molt, com es diu, ser consumidora no m'agrada, però com que Sí, escoltava molt la seva escoltaves la música, música. sobretot amb... Oyente mensual. Sí. No sé si tant, Joder, amor, em vas dir que tu... O sigui, sí, no, m'he confós amb lo del rap, m'he confós amb lo de... Oyente mensual. Ara ella sortiria a la primera, segur, al rap. Però sí, Oyente mensual 100%, i havia anat a molts concerts seus i tot. Com és que heu volgut venir al programa, doncs?
Jo per fer el xeca als programes de l'Alba Riera. Era el que et faltava, no? I va. Busca, no ho acabem aquí, que em queden molts anys de professió i Catalunya és molt petita, S'ha de dir que ha estat idea seva. Vull dir, ha estat la feina més fàcil per nosaltres del món. Sí, vam veure un reel de la Laura, Vam veure el no? reel de la Laura i el Martín, el reel del joc. Del test. Què passarà, I què clar, passarà? i vam dir, necessitem aquest joc, tal... I vam estar fent-lo. Està aquí, el joc? No Clar. I llavors, Passarà. com vam Anem dir, aquí. hem d'anar dentro perquè ens facin aquest joc. I que, no sé, o sigui, em feia molta il·lusió. En plan, és un somni estar dentro. I jo escoltava molt dentro. L'únic que és veritat que, per exemple, la Irma pues, no sabia que hi havia públic. Clar, això és un tema, això és un tema. Llavors l'altre dia vaig ser com, que hi ha públic. Però li vaig A primavera dir, mateix. "S'ha fet Però que hi ha sold out?" públic. que hi ha Sí, públic. sí, però bueno, ja està, estem molt bé, molt bon públic, la veritat. Molt bon públic, la veritat. La gent està molt atenta i no està xiulant i diu, guapa! No, però No, és un públic cute tendre, eh? O sigui, Sí, sí, fa molt caliu. xulo. Jo us volia preguntar si us fa pal convertir-vos en el lesbian Catalan Dream. Saps com a icona lèsbic? Aquesta és la pregunta més complicada, noies, a partir d'aquí. Sí, a com- mi me la suda. O sigui, en plan, com que no me la suda, però com que d'aquí 5 anys hi haurà una lesbian molt més bacana que jo i serà en plan una altra. Si em toca estar un any a ser la lesbian Catalan Dream, amb tu, pues, a tope, saps? Ja tindrem ja tindrem relleu. Saps? En plan, com, no em ratlla. A mi no em fa gens de por això, en plan, zero, rotllo. De fet, l'altre dia, com amb un amic, parlàvem com de temes així, com de, és que no hi ha tantes com que se sàpiguen i com, pues, en aquest sentit, guai. El que em fa més por és com fer cringe, com de... Pues, jo li deia, en plan, vull anar, però no vull fer cringe, com de parella, Sí, tal, sí. no sé què, saps? No esteu fent gens de cringe, sou moníssimes. On es veu Estem d'acord, on no? es veu l'amor és en els ulls. Exacte. Pablo. Exacte. I haig de dir que volíem preguntar-vos també com en quina fase esteu de la relació, en plan, esteu en l'efervescència, esteu ja aterrant i tal, però és que jo veig els ullets com els hi brillen i dic, esteu a dalt, eh? Estem a dalt de tot. Esteu a efervescència, És aquell moment que burbujites. ojalà durés tota la vida. Per això no? han vingut, perquè no tenen res a amagar i estan enamoradíssimes i encara no hi ha pollites que treure perquè ja arribaran. Ja arribaran, I una pregunta que et Ningú vull se'n fer... salva. Ningú se'n salva. Ara estem en el millor moment, jo crec. No? Però una cosa, Sí. totes les fases tenen coses positives i coses negatives. Perquè jo recordo també a la fase inicial amb la meva parella d'ara que era tan, o sigui, em consumia tanta energia. És molt cansat enamorar-se. És insostenible, és insostenible. Sí, no És pots fer molta més coses. feina, tio. En plan, o sigui, no pots ni anar a treballar, en plan, com... No. Ara sí, però, o sigui, t'ho juro que els primers 2 mesos, en plan, era com que la Marta no tenia ni casa, en plan com estaves entre la roca, venint, Però perquè motxilla, jo no sé vivia a què. Madrid, Tu vivies a Madrid, llavors sí. els primers 2 mesos, clar, Era jo vaig estar a Barcelona. Dormir poc, saps, com No aguantar... dormia... No. A més, hi ha la És cosa de m'he deixat la insostenible. muda aquí, merda, tinc la roba allà, Literal. faig esport aquí. Literal. I tu ara vius a Barcelona, o sigui, vas tornar a Catalunya i ho vas fer per la música o ja està una mica previst que tornessis? Jo crec que ho vaig fer pel meu projecte, per Wineta, Wineta. perquè al final el meu equip de management està aquí, com I Catalunya faig necessita música Wineta. aquí, faig música en català, com que tenia sentit i a més com que va ser com un moment de dir pues vull deixar de... O sigui, m'agrada molt ser coreògrafa, però com vull començar a estar més a tope amb el projecte i crec que he de venir aquí. I també perquè m'estava enamorant i pues, no podia estar a distància. No, És no. que, clar, com es respon això? És preciós. Home, de fet, o sigui, clar, a veure, és veritat que els bolos a Catalunya està mínimament a prop, però com porteu la distància en això de ser artistes i de fer bolos i de fer gires? Perquè no ha de ser gens fàcil. O sigui, la veritat és que ara la gira comença ara, o sigui, a veure com va, no? L'altre dia vaig tornar de bolo i la Marta també, i ens vam trobar com a les 4 m arribant a casa, saps? Com tots suades, i va estar guapo, però a veure, jo crec que el bo també és com que la Marta, jo sempre les meves relacions ha sigut com que jo he treballat molt en uns horaris molt podrits, en el sentit de com de que no quadraven molt, i això era un problema, i amb la Marta, per exemple, és com jo sé que jo sóc un caos i la Marta també, llavors està bé, saps? No tinc com el remordiment de joder, és que podria estar més o tal, llavors sempre ens trobem i sempre com jo crec que chill, a veure aquest estiu, què tal? O sigui, enteneu el món... Bàsicament va molt bé que entengueu el món de l'altre, també, 100%. i que les dues sigueu artistes i que estigueu acostumades doncs, que la vostra feina no té horaris. A Bàsicament, veure, també us et dic, respecteu, perquè és si que no pots pillar uns no ens cabrons. separem gaire, també et dic, o sigui, no és difícil perquè ens veiem molt. no. Però, per exemple, quan la Irma se'n va anar a Brasil, te'n vas anar 2 setmanes. Sí, com quasi 15 dies. Te'n vas anar per oci o per curro? No, Per fer el per disc. curro. I allà sí que va ser, perquè just va ser com 2 setmanes i me'n vaig anar al octubre, o sigui que hem de començar, saps?
No, és que 2 setmanes al segon mes em estava sembla... malalta jo. Et Literalment em mata. vaig posar malalta de febre ja i jo crec que... Malalta d'amor. En plan, estava suant i tot, en plan, de la febre i jo crec que era en plan, en part de que necessitava estar a casa. No només tu, però que trobava falta... O sigui, el 10è dia de Barcelona era en plan, tu necessito estar al puto Mediterrani, saps? I menjant normal, saps? En plan... I us veuríeu anant a viure a Madrid si els vostres projectes ho demanen? Jo no. I a Miami? No. Tampoc. Jo a Madrid he viscut molt bé, la veritat. També perquè vivia... Bueno, parlava en català tota l'estona. Bueno, és que només ens relacionàvem amb catalans. No. Érem del mateix grupet de Madrid i anàvem sempre amb catalans. I vivia amb les meves amigues catalanes i tot. Però jo crec també perquè vivia en un lloc molt privilegiat, com una casa que jo estimo molt, llavors estava com molt a gust. I he viscut molt bé. Sí que hi podria tornar, però amb tu no. No. Sí, jo necessito estar amb la meva família 10 minuts. O sigui, jo no em podria anar a Madrid. Necessito el mar, necessito la meva família, necessito el meu pare, la meva mare... O sigui, no, ni pa ni pa. Tu també ets tan familiar? Sí, o sigui, no tant, però perquè també la Irma té com una situació familiar increïble, som molts... Molt equip. Que això és una altra cosa, la Marta, com presentar-li a 7 persones, també com... Clar. Ha sortit molt bé, saps? Que això està guai, saps? I com que també sento que la teva família és la teva família, però també tens com molts amics família, en plan, és com molta gent. Llavors, jo també estimo moltíssim la meva família, però com que no els necessito tant com... A veure, que el nostre no és normal, també. Sí. Clar. O sigui, jo crec que també és com que us estimeu molt i a sobre connecteu molt, o sigui, és com que encaixeu molt, saps? Bueno, Bueno, no vull parlar tampoc de la teva família. família. Del món de l'espectacle, llavors hi ha com molta afinitat també, no? D'entendre els mons... O sigui, amb gent que no, o sigui, amb part de gent de la meva família que no, també, però és que jo crec que és una cosa de que sempre hem sigut molts, ens portem de puta mare, en plan, ens anem de festa junts, anem a dinar junts, en plan, com que és una cosa de... Tinc els meus amics i els meus amics heavy, la meva saps? família, Sortir de saps? festa, Fa una o sigui, mica amb la de- meva mare puc sortir de festa, però com no amb tota la meva família, saps? Que fa una mica d'enveja sana en el bon sentit. Vull dir que quan veus una família en què no hi ha qual. tantes jerarquies, tothom es porta superbé, Sí. tothom s'ho explica tot, ve de gust, coi, ve de gust. Increïble. Estar allà, si ets com a parella, Qui és xulíssim passa- perquè passes a ser tu també d'aquesta família. Qui saps? I passa això més és molt temps guai. amb la família política de l'altra? Quins què? És a dir, tu passes més temps amb la família de l'Irma que a la inversa. Sí, molt més. Molt més. I com va ser la primera trobada? Vau fer sopar oficial en plan faré l'arròs? No, jo crec que... És que també ma mare i jo estem molt juntes i la Paula, perquè treballem juntes, llavors... No va caldre. També va haver-hi són un com moment tantes que jo crec que va ser com molt progressiu de Sí. ara conec a la Paula, ara conec no sé què, saps com així. Sí, a poc a poc. Tu tens germans? Sí. Tinc un germà i, bueno, tinc 2 germans. Sí, Sí, són 3. La meva mare després es va Vale. casar i el Janis també, l'Enric i el Janis. Bueno, tu i jo som amics de fa molts anys perquè jo era amic del teu exnòvio, de l'Adrián Grosser, i home que sent tu i jo molt amics i estem molt en contacte. Ex. Sí, és que Ara ve el moment dels ex. Bueno, sí, però que no. No patim gens, no. Jo volia preguntar-te, que no té res a veure amb això, de És fet... que jo t'estimo molt, Iñaki, És que tu i jo hi havia alguna que ja se'n sumava que tu i jo seríem amics, que allò quedaria allà. Però bueno, ha anat passant. Jo volia preguntar-te què hi ha de diferent, perquè pel que jo sé, ella és la teva primera relació amb una noia. Jo volia preguntar-te què hi ha de diferent en vincular-se amb homes i dones. Quines diferències notes tu? És un preguntón, eh? Si vols et poso una... És un preguntón. És que no ho sé. Ara també és com que estic tan bé que només diria com feu-vos lesbianes totes. Gais, lesbianes, sisplau, sereu feliços. Tinc una amiga lesbiana que em va dir sisplau que les bisexuals parin de dir que totes es facin lesbianes. Ai, perdó. Perquè després Ara, ens trenquen el ara, cor, sí, no sé ara. què. Llavors es desestima Que aquest les comentari. bisexuals es trenquen el cor. Sí. Va dir prou aconsella això la Lídia. La Lídia. Que la Joana la Ho recolzo. És que ho dic perquè quan va venir aquí l'Anna Castillo li vam fer aquesta pregunta i va fer una resposta que em va semblar molt bonica, que ella deia que el fet d'estar amb una noia havia estat molt conscient de moltes inseguretats que ella tenia i que tenia amagades, perquè a l'estar amb homes les inhibia i de sobte a l'estar amb una noia van desaparèixer i va ser-ne conscient de que les tenia. Bàsicament va desaparèixer bastant, perquè no se'n va mai del tot, però la mirada masculina. Sí. No? La pressió de la mirada masculina. La mirada masculina. I això també l'havia fet ella relaxar-se La cançó. més. Claro. I que de fet era una que volia mantenir amb les futures parelles perquè ara està amb un noi. I com que s'havia dit ella Sí. mateixa com haig de si he Exacte. aconseguit arribar a aquest punt a mi mateixa, ara ho haig d'aconseguir, també ho haig de mantenir també amb un tio. amb un saps? tio. Bueno, sí, jo no vull parlar per tu, però jo crec que si d'aquí un temps, que no, però que estiguessis amb un tio,
Crec que... Que no, que no. Altra vida. Tindries una listona en plan de coses que ni pa tornes a passar, saps? O sigui, Zero no, ganes. no vull tirar paraules per la teva boca, carinyo, però no sé. Com ho veus? És que estic pensant que m'agradaria contestar millor, però és que és tan difícil la pregunta. Bueno, pues, si no... O sigui, jo he de dir que amb el tema de les inseguretats, clar, és que la mirada masculina també la tens a dintre, saps? Llavors, jo sento que igualment moltes vegades em venen les inseguretats igualment i tal. Segurament molt menys, també depèn amb el noi que estiguis, no? No sé, has dit l'Adrián, per exemple, doncs jo amb l'Adrián era molt lliure de dir-li com em sentia el que sentia. Sí que hi havia... Pobre Adrián ara, però com serà com Pip, qualsevol direm persona... pip per mantenir la seva intimitat. No Diguem un pip. Com, igual l'altre t'entén menys, saps? Jo crec que és aquesta diferència, que l'altre viu una altra realitat i com té un privilegi, no? Sobretot si és un home cis hetero, i llavors hi ha un moment que potser és més difícil que t'entengui. I jo què sé, jo sento que ets molt sensible, saps? I que les dues són molt sensibles i com que connectem molt també com en la sensibilitat, que no sé si de l'aritme o de lo femení, saps? Sí, sí. Diríeu que sou l'amor de la vida de l'altre? És a dir, la persona Home, Alba, per favor, som molt joves, tia. De qui us heu enamorat? Bueno, de qui més us heu enamorat en la vostra Jo sí. Trajectòria amorosa? Jo 100%. En plan, 100%. O sigui, de la persona que més m'he enamorat és la Marta, segur. Ho veus, el que acabo de dir? No volies aquest moment? Que bonic. Marta, Jo també, he de dir. És que Ara seria rar. Ara seria rar. Polígrafo. Jo mai t'he vist així, també t'ho dic. Vull dir que crec que és 100% cert. Quan ens vam enamorar és com que... Era una locura. O sigui, tots els amics t'escrivien en plan, tu, què t'està passant? O sigui, com que estàs com super... però és que jo me'n recordo que quan ens vam enamorar, clar, jo tenia com... Estava provant el meu directe, estava com així, com molt agobiada en la feina, no sé què, estava com malalta, amb una cosa que... És que l'enamorament és una absoluta embriagadesa. Però igualment, o sigui, estava... En plan, que estaves feta caldo, saps? No estaves en la teva millor època. No estaves a novineta, era. No tenia veu. Sí, estava en molt bona època perquè estava enamorada, estava molt feliç i estava fent el meu projecte, però fer el projecte requeria tant esforç per part meva que estava com que em poso molt malalta fàcilment i llavors que tenia com angines, no sé què, en plan, no tenia veu. La Marta, anava aquelles setmanes anava com amb el... Sí, amb l'embolitzador. Com es diu? Sí. I m'ho havia de fer cada X. I amb la roba per allà, com amb les bosses, no sé què, o sigui, era com un extrem molt heavy, és com que arribes als límits, i igualment seguia sense dormir les 8 hores, saps? Com era una locura. Creieu que encaixeu com a la definició de power couple? Aquí diuen sí. Jo crec que des de fora és molt evident que sou una power couple, en el millor dels sentits, saps? Jo espero que sí. Ja que estem aquí i tal. Jo crec que és una de les coses que més m'agraden de la nostra relació, que és que connectem molt i ens portem molt bé. Saps? Sí. Creieu que us beneficia com a artistes d'estar juntes? A veure, jo crec que en l'àmbit artístic, jo, per exemple, la Marta, en plan, com sí que jo tinc com lo meu i ella té lo seu, però sí que m'importa molt el seu punt de vista a lo que faig, saps? Llavors, en aquest sentit, igual... Sí, crec que em van... La primera que li ensenyes les coses, no? Sí, com que si tu em dius això està bacano, doncs m'ho crec, saps? I si no, merda. I si és una merda, li veig a la cara, saps? Sí, jo crec que a nivell intern és increïble, perquè a mi m'encanta el que fa, m'inspira moltíssim, llavors és com superguai compartir el dia a dia i els projectes i tot. Cap a fora, en el meu cas, jo a vegades penso que em perjudica, sincerament. És que et perjudica? Bueno, al final és un projecte molt més petit i com... Bueno, no sé si em perjudica o no, és que al final m'és igual perquè... Que està la Easy de... Vale, perquè tal... Sí, que estàs amb ella perquè et va bé, no? Que jo també ho he viscut, això, amb altres coses. I que jo no ho havia viscut mai, llavors... Us aconselleu. Clar. Bueno, és com que des de llocs diferents heu pogut experimentar una mica el que li està passant a l'altre, no? També et dic que teniu projectes molt diferents, o sigui, vale que formen part de Catalunya, però teniu projectes sí, o sigui, realment l'únic que tenim en comú és que és en català, saps? Clar. Que bueno, que ja està. I us puc preguntar quin és el tema pel que sempre xoqueu? Jo vaig a preguntar com el jejejeje. Saps? Com en plan de, hòstia, en aquest tema, sempre que surt aquest tema és com... ens enganxem una miqueta. I buah, perro jo, no? La Marta és una oruga, en plan, és molt lenta. És una oruga. Una oruga, m'encanta. Sí, qualsevol cosa que hagi de fer la Marta és com... Vinga, anem a fer-ho, i anem a fer-ho, vale? I anem a sortir de casa, i anem a fer tal. I això és amb el que més xoquem, perquè jo... Ets puntual. O sigui, a mi em pilla molta ansietat
no tenir tot controlat. O sigui, jo crec que també em fa bé com estar amb tu perquè és com tot el contrari i com que a vegades em fa com relaxar-me, però jo soc una persona molt nerviosa i clar, la Marta és de chill, saps? Com, sí, vinga, anem al cotxe, però m'estic fent una torrada de bacate mentre jo estic obrint la porta, saps? Com... Però a mi el que més nerviós em posa és això, com els timings. Jo calculo molt, si he d'estar mig aquí, doncs a les 7 estic a la moto, tal, i ella és com... Ets més neuròtica, tu. Sí, i ella és de chill amb la vida. Soc de chill. O sigui, ets ben bé la idea aquesta de l'artista, que és diferent al de l'escenari, perquè clar, al de l'escenari ets un puto terremoto, un nervi absolut, que has d'anar així per veure on està l'uineta a l'escenari, i després amb la vida, chill. O sigui, jo crec que no és ben bé així, en plan, jo per dintre estic... Per mi. Sí, per dintre sí. Clar, té molta energia. Soc molt ratllada, penso moltes coses tot el rato, en plan, és un com no parar, però després és veritat com que el meu ritme vital, sempre m'ho han dit, sempre m'ha fet molta ràbia, doncs t'ho deixo dir, no passa res, ja ho hem parlat moltes vegades. És una oruga, Soc molt lenta i com arribo tard als llocs i tal. I d'ella? El que més em molesta, perquè clar, qui ho ha dit la música. Em costa molt dir això, en plan, ho he parlat com de que no sé què dir. En plan, us ho juro, Algú tinc, però no ho he vist encara. 8 mesos. Clar. Clar, l'any que ve tornem. 2 anys. El dia que tornem a fer l'entrevista. No, jo crec que seguiran així de moníssimes, la veritat. És que segur que hi ha alguna cosa, però com que hi ha altres coses com que se'm passa per davant. I què creieu que és el que més us potència com a parella? O sigui, com amb el que més encaixeu? Jo crec que riem molt. Això és increïble. Anava a dir Passeu el molt bé. mateix. Riem molt. En plan, o sigui, riem molt tot el rato. I jo crec que això és lo positiu perquè a vegades pots estar amb algú que joder, que està guai i que tens bona conversa, però, o sigui, amb la Marta és mínim 3 cops de la setmana carcajada aquesta que dius em fa mal la panxa, saps? De goteta de pipí. Sí, jo crec que això és com el que més ens uneix, realment, com el riure, no? Jo crec que sí. Passar-nos-ho guai, saps? Jo diria 100% això. És tan fort l'enamorades que estan, ho esteu veient, oi? És fort. No, però com que a vegades en plan... I tu ja estem... Quina calor. Quina calor. Bueno, portem més temps. La vida, tia, la vida. Ja està? S'ha acabat la pregunta? Anava a dir-ho de risa, perquè és veritat que ho valoro un muntó. Jo crec que és superimportant i és que em dona la vida. O sigui, és com tornar a casa i saber que ens farem una risa. Quin és el... Bueno, s'estan rient. Deixem-li el seu petit moment de... Sí, és que... És molt toc interna de relació. Feu-vos un petó. Lavabo allà i si voleu seguir. És tan maco que és com prendre's un àlmax. Saps? Com et cura com tota l'acidesa, com et cura. Et drena. Com prendre's un àlmax? Sí, perquè jo tinc refluxe, llavors jo sempre porto un àlmax a la ronyonera. I l'àlmax és com aquesta sensació de que algú dolç recobreix tot. Llavors la sensació que tinc quan us veig, saps? Quina merda, això potser ho podem tallar. Però em passa, és com, no sé, com un bàlsam. És l'episodi més romàntic i embalador que hem fet adentro. No. Un moment. No a l'amor romàntic, sí al romanticisme, per favor. 100%. Vale? Perquè ens nosaltres som full amor romàntic, he de dir. Sí, al romanticisme. I també a l'amor romàntic, però ja m'enteneu. Sí, al romanticisme, 100%. Jo ara vull fer la pregunta que segur que vol fer tothom. Possible col·labo? Segur. Gork Remix, que estic esperant. Segur. Jo també. Segur. A veure, algun dia caurà. Perquè... A vegades fem com cançonetes tontes i diem cançonetes tontes. Gork Remix, tal. És aquest. O sigui, cançonetes tontes, però com d'estar a la moto i la Marta es pensa que ningú del carrer que les altres 50 motos que ens rodegen a carrer Aragó no ens estan escoltant i la Marta, he fet una cançó, la moto, la musca. Però sí, cançonetes tontes molt i cançonetes sèries alguna caurà, hombre, segur. Alguna sexy. Com de lluny, de l'1 al 10, com de lluny estem que surti una cançó juntes? 6. Un 6. O sigui, 6 és lluny o 6 és a prop? O sigui, 10 és molt a prop. Ah, vale, sí. És a dir, la tenen mig preparada però encara no saben ni quan la trauran, ni com, ni s'atreveixen a ensenyar-la perquè és una maqueta, no? A poc a poc. Un 6. Poc a poc i bona lletra. Bueno, crec que ara ja sí que podríem... No, jo tinc 2 preguntes més. Pues pregunta, filla, pregunta, però rapidet que hem d'entrar a la nostra... Perquè en això que ara dèieu de crear juntes i de fer cançons i tal i qual, vale? Com que és el que... Perdó, tiro enrere. En una de les entrevistes que li he fet a la Musca... Una de 10. No, però la millor entrevista de sempre, ja ho saps. Em va dir, com que jo li vaig preguntar que creia que la Uineta portava a Catalunya, perquè la Musca va arribar, diguem-ne, una mica abans que tu, i a més jo sé que és una tia que controla molt i que té un criteri, no? Què pensa de la Uineta, en plan, ja no com a nòvia, sinó com a artista, no? I m'agradaria que ho diguessis. Com tu quan veus a la Marta sobre l'escenari,
Què veus? Veus a Star is Born? Sí, a mi quan estic mirant a la Marta en plan i ella està actuant i està sent la Wineta, com coneixent a la Marta en sèrio, o sigui, m'impacta molt sempre que la veig perquè sento que la conec moltíssim, llavors quan veig a la Wineta dic, és que aquesta tia va un pas per davant, o sigui, em passa molt, em sorprèn molt, o sigui, a mi m'eclipsa i penso, realment ets com la primera i ets el futur, saps? O sigui, jo sempre flipo, dic, inclús a vegades que et sents com incompresa, que la gent, saps? Penso, és que clar, la Marta és el futur, o sigui, la gent no està ready encara, saps, per la Marta, és el que penso, com que és impactant i tot. Ja està, només digues. Cada vegada estem més ready, jo crec. Sí. Ella ha dit m'eclipsa, tu què penses de la Irma quan la veus a l'escenari? Ai, Iñaki, para. Polín, ho has dit superbonic. Jo flipo també. Vinga, copia. No, a veure, no et copiaré, però és que Irma, para. Jo penso que la Irma és una persona absolutament talentosa. És que ara, com soc la segona, tot el rato sembla que tal. No, però intel·ligentíssima, o sigui, tan llesta, que és molt fort, i a part que es menja l'escenari també, llavors és que només puc veure-la i estar orgullosa. Però has de dir la paraula que jo et dic sempre. Com? No sé si és aquesta, però que jo veig a la Irma i penso, és un futbolista, està guanyant la Champions. Amor. Jo sempre dic que el primer que vull que pensin quan estic a l'escenari és sexy, saps? Bueno. No hi ha hagut comunicació. A veure, amor, jo estic... Guanyar la Champions és sexy. A mi em sembla sexy. Segons quin futbolista ha guanyat la Champions. El Rafinha, que m'agrada. Sí. Em sembla sexy. Bueno, perdona. Surto d'aquest fregau. I l'equip femení del Barça guanyant la Champions altres anys, no aquest? També és sexy. Sí. Òbviament és molt sexy, la Irma, tothom ho sap. Sexy. Sí, amor, que és molt sexy. Jo me'n recordo la primera vegada que vaig preguntar-te en plan de estar amb ella, m'has dit, és que em posa molt! Bueno, perdó, això potser no ho hauria d'haver dit. No tenia la info, Crec que ja s'ho han dit l'una a l'altra, no? Perfecte. Clar, és que és inevitable, o sigui, és que la Irma és la més sexy del món i ja està. Bueno, estic no, però incòmode. amb el teu projecte sí que vull dir que pues, és molt fàcil com... No, tothom veu la Muixca i diu uah, quina passada, com les cançons que fa, com escriu, també com amb l'edat que tens i que vas començar molt petita, com... Però... I això, com que tothom pot valorar com el talent, perquè crec que és inevitable, saps? Com que el veus. I llavors jo, que també veig com la part de darrere, és com heavy, perquè aquesta intel·ligència que ella té, jo també la veig com des de com mou el seu projecte, com la Irma és com de les persones més que tens les coses més clares que jo conec. Això ho admiro molt perquè jo sóc zero així. Llavors és com, té les coses superclares, té la força per tirar-les endavant, i és molt admirable, I això. treballes juntes, oi? Perquè tu li vas fer coreos, oi? Per la gira del nou disc. Sí. I bé? O tot el rato. Mig. El primer dia va costar com de... El primer dia que et va digués ser el que molt havies de heavy. fer. El primer dia va ser de les situacions més incòmodes de tota la meva vida. Perquè la Marta m'havia ensenyat a fer alguna cosa i jo em sentia com molt vulnerable. O sigui, realment el primer dia va ser el dia que vas estar O sigui, vaig sudar de 3 hores estirada. a terra, no li vaig fer cas. Perquè jo el primer dia, quan faig coreos per algú, com li faig escoltar l'àlbum a la persona com a través del cos. Vale? Llavors jo em poso com a darrere i observo la persona escoltant el seu propi àlbum o les cançons que siguin del directe i com deixant-se portar... Que faci coses amb el cos mentre escolta l'àlbum. I a mi em feia una vergonya que flipes. Fotre'm a fer així, saps? En plan... Però jo vaig dir... Però jo li vaig dir, en plan, poden ser coses tipus... tio. Que et vinguin de gust, en plan, que et generin plaer físic, en plan, pots estar estirada... Clar, ella es va quedar amb estar estirada tot el rato. I pots estar estirada, pots saltar, pots córrer, pots ballar, pots moure la mà així, en plan, el que et surti d'escoltar això, saps? Llavors, clar, la Irma, que anava amb una sudadera, amb una caputxa, es va estar... O sigui, s'estira, es fica la caputxa així, vale? Van passant com les cançons, en plan, portava com 3 cançons, les llums estaven mig apagades, jo amb la llibreta. Portava com 3 cançons i jo, bueno, potser s'ha dormit, com a la 4ª cançó o 5ª, i jo com així, sense mirar el mòbil ni res, com observant a la Irma, tal, i com fent la meva feina, saps? I a la 5ª o així vaig dir com, amor, estàs bé? Com per saber si estava desperta. Com sí, i llavors al cap d'un rato com que vas fer així,
vaig fer la croqueta, tal. Bueno. I ja està. Expressió corporal P5, no Sí, passa sí, res. ja està, Vull ja dir... Llavors, en comparació com amb el primer assaig, ha sortit molt bé. Clar, anava a dir. I després I molt el bé. directe és increïble. Un batxe i ja està. Molt bé, noies. Ara sí, ha arribat el moment de que entrem a la Green Room. Entrem a la Green Room. Bueno. Ara ha arribat el moment del test esperat, el motiu pel qual heu vingut a dentro. Ara us farem el test de la parella. Us direm, quina de les dues és més tal? 1, 2, 3. I heu de dir musca o boineta. Haig de dir que amb lo generoses que han estat... Bueno, fem millor. No, és la vegada que arribo com més tranquil·la en aquesta secció. Sí. En plan, És que tu ets patidora de mena. Sí, soc patidora de mena. I això ha anat molt bé. Llavors direm musca o boineta, vale? Començo jo. Podem pujar una miqueta més la música? Hem de Així la assenyalar tensió. o dir el nom? Dir el nom. Dir el nom, No? perquè com Musca o la gent que ho boineta? escolta per àudio, així després com ho segueixen bé, vale? Som-hi. Quina de les dues és més romàntica? 1, 2, 3. Musca i boineta. Musca... Jo he dit les dues. I tu has dit... Comences fatal. A veure, jo soc molt, però jo crec que la Marta una mica més que jo. Vale. Quina de les dues estira més pets? 1, 2, 3. Boineta! Musca! És que hem tingut una conversa aquesta setmana d'això. Sobre pets? Llavors, jo he dit, no vull parlar d'aquest No tema. explicaré una tinc anècdota aquest tema. perquè no vull deixar malament a la Marta, però perquè la gent m'entengui, boineta. Ja està. Perquè ara viviu juntes, oi? Per cert, que no ho hem comentat. Clar, sí, clar, viviu juntes. Per tant, els Exclusiva pets mundial. ja formen part, diguem-ne, de la relació. Realment no formen gens part de la relació. Menys mal, Jo Una crec que no cosa. cal. Jo crec que no Jo, cal. les parelles que tenen pactes d'inauguració, ho sento, però no ho entenc. Jo la gent que no caga davant de la parella i no estira pes davant de la parella, no ho entenc. Jo. Esteu No, malalts, ni parlar-ne. és normal i no passa res. No cal. Ai, No cal Tenim cagar. dos Ja m'ho direu, lavabos. ja m'ho direu. No, Bé, ja està. Tu estàs d'acord amb mi, oi, espero? Tampoc estàs d'acord amb mi? T'has de guardar alguna cosa, no? Bueno, flipo. Sí, exacte. No sé què us passa, no esteu bé. I els pets està bé Aneu a teràpia. Vale, seguim. Vinga, va. Quina de les dues és més horny? 1, 2, 3. Musca. Musca. Boineta. Musca. Va, musca. Vale. Quina de les dues fa millors regals? 1, 2, 3. Boineta. Amor. Sí, amb l'últim... Musca. Marta, per voler fer el test et veig molt indecisa, eh? Ja, és que sóc molt indecisa, jo. Wineta, O sigui, ella sap empaquetar, tal, no sé què, saps? És que el packaging és una part molt Jo important d'un bon regal. Jo només sé com dir, buah, doncs pillo això, saps? Però em costa molt. I sempre és perquè m'ho ha xivat abans el que vol, saps? O sigui, no sé. és que jo soc molt fàcil també amb això. Sí. Wineta, va. Wineta. Quina de les dues és més gelosa? 1, 2, 3. Wineta. Ah, mira, en Aquesta no hi ha hagut dubte. Quina de les dues té més ego? 1, 2, 3. Musca. Jo crec. Sí, amor, tu, Musca, sí. tu no tens. Quina de les dues és més rata? 1, 2, 3. Cap de les dues, jo crec. Rata de pasta? Rata de pasta. Però si n'haguessis de dir una? Buah, 0, No ho sé, Pot ser que cap. Sí, pot ser que cap. Bueno. Següent. Aquesta em sembla tan difícil. Aquesta és dura, aquesta és dura. Per nosaltres, Per Vale, a nosaltres veure. potser. Quina de les dues té més flow? 1, 2, 3. Wineta. Musca. No, Wineta. Cute. Wineta. És A veure, si juga... Jo Un no moment. ho he dit en plan... T'ho Si dic perquè ho crec. no, jo tinc la resposta. Si juga Musca i Marta, guanya Musca. Si juga Musca i Marta, Wineta, guanya Musca. Wineta. Guanya Wineta, vale. Sí, Wineta. Vale. Ara la següent pregunta. Flow. Quina de les dues és més mentidera? 1, 2, 3. Wineta. Musca. Bueno, Jo soc zero mentidera. No explicaré una anècdota. L'anècdota. No, Musca, jo ho tinc clar. Jo És no. que claríssim, he trigat massa. Sí. Alba? Aquí hi ha coses, Aquí hi ha estan coses. Sí, broma, és broma. Quina de les dues té més dependència de l'altra? 1, 2, 3. Wineta. Que mona. Però en plan bé. Dependència cute. Jo crec que dependència les dos.
O sigui, en plan, aquí no salva ni Déu, però tu una mica més, saps? O sigui, jo crec que jo sóc més depenent amb coses que la Irma m'ajuda molt, pràctiques, saps? Tonteries, saps? Com... Ajuda'm a fer això. Llavors ajuda'm diríem- a Porta'm aquí, l'altre. En plan, allà. té moto, jo no, doncs em porta tal, o tinc un problema amb no sé què, i doncs la Irma Diríem que m'ajuda, wineta, doncs. Diríem que wineta. Wineta, sí. Vale, i aquesta última, en comptes de haver de dir el nom, us donaran dues opcions i heu de dir l'opció que us quedeu. En plan, direm A o B, dieu A. Vale. Les opcions són matrimoni o fills. 1, 2, 3. Bé, Fills, o sigui, bé. Fills. Molt bé, fills Estem les molt dues. d'acord. Molt compenetrades, això. Pues un casament vostre seria increïble. Us haig sí, de dir. jo em vull casar per fer un fiestón, Vale. 100%, però, o sigui, jo vull tenir molts bebès, en plan... Oh, Es nota de la família que vens. Clar, ja està, família nombrosa, sí. I a tu et sí. sembla bé per la part que et toca més que res, perquè clar, s'ha de ficar ser una conilla. Sí, a mi em serà bé. A tu et va bé, no, amor? Sí. Molts bebès. Vale. això potser És un quan... tema que queda molt lluny. Sí, És un tema que queda lluny. I quan us arribi l'edat de plantejar-vos ja veureu que lluny us queda. No, no, jo deia 4, dic 1. Ja. Ojalà Ara sí. bessons, 2 i ja està. I així, i així ho tens fet, no? Sí. Bueno, Que món, això ha sigut maco, eh? ara entrem com a Tota la la greta part des d'aquí. de la Green Room on el públic fa preguntes. Llavors, Mani Inocente. Normalment són molt més fortes que les nostres, us aviso. I En farem una hem de cada- respondre juntes? Sí, no? Bueno, en funció de la pregunta. Què diu? Per quants diners cantaríeu només en castellà? Mira, ja la podem tatxar. La teníem després. No, empezamos fuerte. Home, a ver, si puc pagar molta pasta a la gent que necessita, pues canto en castellà, la veritat, en plan, Quan és molta pasta? joder, pues per 20 milions de pavos, sincerament, a l'art mola, però saps? Ja no perquè estem en català, em diuen 20 milions de pavos i deixes de penjar música, vale, la faig al Clar, meu clar, quarto sí, i ja sí, està, sí. saps? No em sembla cap liada, la veritat. I tu, Marta? Com no pel català-castellà, però en el tiempo que corre, 20 milions d'euros, Per la joder. gent que necessita, que ho has dit molt bé. Per la gent que necessita, no sé qui és, però... Robin aquí anem. Hood, Robin Hood. Literal. I tu? Jo soc molt dolenta amb els números, no vull contestar. Pues agafa una altra paperet, Clar, Vale. sí. que està contestat la Irma. I els barreja. Com et sents a sobre l'escenari? A tu. Tu t'estan preguntant a tu? Jo a l'escenari em sento increïble, o sigui, super lliure, poderosa, Com una fada. més que una fada, en plan, sento que l'escenari, és que pujo a l'escenari i és que pot passar qualsevol cosa. Llavors l'escenari és com el meu aliat i és increïble. I tu? Jo, bacano, sí. Sexy. Ella és sexy, com ja dit. Sexy. Sí. Una Dues més. una més cadascuna. Sexe, hòstia, abans o després d'un bolo? Ni abans, ni després, ni... O sigui, abans, nipa. En plan, ni nier, tal, no sé què, no. I després... A veure, però és que tu estàs dient abans en plan 2 segons abans, saps? A veure, posa No potser és abans. Abans, en plan, per la tarda, saps? Jo crec que no és un bon timing, en plan, després estàs reventat i estàs suat i abans estàs preocupat perquè vagi bé el bolo. Aquell dia no toca, ja està. Uau, molt bé. I tu, Marta, següent Jo paperet? tot, jo les Tu dues. abans i després. Aquesta sí que la respons, Abans eh? i després. I última, de les Última del pregunta del públic. públic. Quina cançó eliminaries de tota la teva carrera musical? És per tu, Marta. Ah, a veure, tampoc tinc una carrera tan llarga. Com que he d'eliminar alguna. Una cançó que hagis tret que borraries. Clar, I ho he de dir segur. Sí. I no puc canviar. No es borra de veritat. És un joc. És És un joc. Et veig molt No l'has de tocada. borrar, realment. Ah, mira, doncs ja sé. Ai, és que em perjudica. No diguis... Vale, bueno. Que no. Res, va, digue. Vols consultar primer amb ella, després... És que ara m'està costant com recordar, però... alguna col·labo així com típica que he fet en un dia... Sí, col·labo és com la fàcil, perquè al final una col·labo tinc implica un tema més com... amb una noia que m'estimo molt d'Argentina que es diu Bandolera, però que potser no em sentia tan part del projecte, com que estava el tema fet i em vaig tirar 2 segons i va sortir pues, igual aquest tema, saps? Però l'estimo. Jo diria Fatal Fatal, que la vaig treure aquest any, per això deia que em perjudicaria. No, un moment.
No sé si m'has fet una senya. Perquè ara, quan l'escolto, se'm fa una mica lenta, de tempo. I canviaries coses. Sí, llavors el directe l'he canviat ja i faig com un remix com que el tempo està més ràpid i llavors la trauria per ficar-la. Molt bé. I ara passem a les nostres preguntes de la Green Room, que són, bueno, jutgeu vosaltres. Primera, el vostre celebrity crush. Jo, la Lily Rose Depp em flipa. Lily Rose Depp, celebrity crush. Sí. Jo no ho sé, us ho juro que no ho sé. No sé. Abans heu dit l'Anna de Armas i l'Anna de Armas va ser com el meu primer celebrity crush, jo crec. Estava completament obsessionada amb l'Anna de Armas a l'internado. I ho he pensat, per això ho he dit. Spoiler, final dramàtic, Jo encara estic enfadada. De l'Anna de Armas a l'internado, dic. Heavy. Bueno, es moria, bàsicament. Següent. Però ara 15 anys no més tard. sabria. Horrorós. Següent, va. Marta, quin follow, si és que no ha arribat, que creiem que no, a Insta esperes tenir abans, Batguial o Rosalia? Perquè... A veure, amor, pots dir Rosalia, no passa No, res. Batguial. A veure, jo et vaig ajudar un moment, vale? L'Alba és molt Però ja he més contestat. easy que et comenci a fer Està bé follow. que la Ja Rosalia. que estàs, ves a algú menys realista i tria algú... També et dic que si la segueix la Pili, la Rosalia no està gaire lluny, Jo veig a Wineta fent-li coreos a la Rosalia. Jo també ho veig. 100% jo i no tinc, estic fent la de fet, pilota. ho dic 100%. Ho sé. Sí. Muixca, d'aquests featurings, si haguessis de desfer-te'n d'un, quin seria? Julieta, Tallets, Figaflaues. Hòstia, la mare que us va parir. És un joc. Pots contestar ara i després que ho tallin. Bueno, No, però tu que ets la jefa de produ de muntatge. Ho han dit! No, perquè els hem dit que si hi havia alguna pregunta que no estaven còmodes la podíem treure. A veure, ho diré no per als que canten, sinó pel tema que més em bacano, ¿vale? Jo crec que la Julieta no la puc treure perquè un hit a l'any no fa mal i realment és algo que funciona molt. O sigui, em quedo amb la Julieta, no. Diable, el tonteo, mira, crec que trec la dels tallets, però perquè és un tema que va funcionar, però Diable és que no Diable puc treure-ho perquè va funcionar molt més, va saps? marcar l'escena Llavors, així fixant catalana, amb el jo que diria. funciona, he de treure el tonteo, però també és un tema que em mola així, reggaeton, o sigui, per descarte, el tonteo. Molt bé. Sí, els tiets. Muixca, persona més famosa amb la que t'has enviat DMs. Que no és la Beneta. Que no ha de ser horny, Pot ser DMs. Home. Bueno, ja, però és que moltes, en plan, slide into the DMs, s'entén que és... A Instagram. Sí. A veure, li vaig enviar a la Rosalia quan em va començar a seguir un missatge i em va contestar. Això jo crec que... Però no crec que sigui en plan, no crec que sigui un DM com a tal, perquè segurament... És un DM. És un DM, és un DM. El canal és DM. Bueno, doncs això... Pues, a veure, em va enviar un cor, o sigui, no em va preguntar què tal, saps? Vale, aquesta pregunta és per les dues. Quin és el millor moment per tenir sexe? Mañanero, nit o siesta? Siesta per mi. Tu què opines? Tots, em dirà. Com durant el dia, també Sí, durant a el dia. mitja tarda, saps Com això? quan... Que no Abans de saps, sopar. Que no t'ho Que no esperes. t'ho esperes, Que no t'ho saps? esperes, no t'ho esperes. Tu per tu, Alba? Jo el mateix. Bueno, ja t'ho vaig dir. Què I passa? sorpresa, en qualsevol moment. Jo ja saps que sóc bastant de tots, no mentirem, vull dir, sóc bastant... T'entenc, en aquest sentit. Sempre disponibles. Sempre disponible. Però Sempre haig de dir oberta. que al moment de la migdiada... La migdiada, la És que migdiada. no maco que és la paraula Jo també migdiada. jo soc molt de migdiada, aquell despertar tonto que sí, has de dir, uf. Sí, Oi? Sí. Sí, sí, I és sí, aquesta cosa de que no t'ho esperes, de que no ve tan a cuento. I Sí, que no és en plan, anem a dormir. No és perquè avui hem de Sí, fer, sí, perquè tal. I la llum està bonica també, Sí, saps? Com estàs de la guapa. tarda. Tot Estàs acompanya, guapa. tot acompanya. Estàs guapa. I la boca no t'ho fa tant. Perquè la siesta és curta, perquè el polvo mañanero, carinyo, allò fa un susto a vegades. Hòstia, puta. Ell no li importa parlar d'això És ni de veritat. res, com podeu comprovar. Clar, tio, Vale, Ara és un comentari molt teu. molt Que és escatològic. molt net. Molt net. Ah, no, aquest... Ah, sí. Última pregunta del programa. Vale. Per les dues. Vale? Heu de dir amb quina d'aquestes 3 persones faríeu un trio, o sigui, qui convidaríeu al vostre llit. Vale? Ok. Clar, és que aquí hem fet un popurrí estrany. Popurrí perquè hi ha gordo. una mica de tot, A una veure, mica a veure, de- a Al veure. micròfon, carinyo. Perdó. Juliana Canet. Hòstia puta. Maria Jaume. Hòstia puta. És que Maria Gina em sembla ja too much. Hòstia en plan, puta, I ara que nen. s'hi dit la teva germana, saps? Sí, sí. I Rigoberta Bandini. Hòstia puta.
Quina merda d'oferta. En plan, no, d'ofertes en plan per triar, no de la Paula, joder. T'hem entès. Quina merda d'ofertes en plan com... Mira, jo sincerament... Amb totes heu tingut... Clar, o sigui, amb totes hi ha vincle. Em semblen les tres molt sexis. La Rigo em sembla molt sexy, la Juliana i la Maria. La Maria està un col·lega. Estaria feo. I som amigues. Està raro. A veure, la Paula està La amb Rigo l'Esteban. està amb l'Esteban i a sobre... Té un fill. Tens un vincle com molt... En plan, que no. Ai, potser ho hem posat molt fàcil. Així, jo crec que la Juliana... Però la Juliana també té parella. Sí, però no conec... En plan, no Però conec... és igual. Em refereixo que, en plan, que jo no tinc tanta relació amb la Juliana. Jo crec que és depèn del que t'esperis. Com amb la Maria Jaume, m'entens? Sí, jo crec que amb la Juliana seria un polvo de molta conversa, com hi hauria molt text. Clar. Amb la Paula, amb la Rigo hi hauria com un any de la Manso pel mig, saps com? Clar, és que, o sigui, quan deia allò de merda és com perquè realment Un anell vibrador. no hi ha ningú No, un que anell digui... com de la "Buah, Manso, no sé com. O sigui, tu volies dir que amb la... No, jo el que entenc és que tinc amb la menys Juliana no hi tens afinitat". tanta confiança, Exacte. per tant és més fàcil Seria follar una mica perquè menys no hi ha... incòmode, Clar, una mica menys clar. incòmode entre els noms. No sé tu què creus. Després ho És podria que la explicar el Maria que no Jaume són sortia, pensa que col·legues, clar, saps? seria... En plan, com- Bueno, això la Juliana ho està escoltant És que segur. ho hauria d'escoltar, Uah, clar, d'explicar el que estem no donant com... Marta, Però, sí, diries. però pues que bé, pues que guai, no? A mi em faria il·lusió Sí. ser O triat. sigui, jo crec que una mica és com el que dèiem, com que les tres les coneixem. O sigui, són com tres persones que les coneixem, o més o menys, Sí. o tens, no? Amb la Maria tens Vale, més doncs vincle tu, anem a amb fer la Paula i jo, doncs i amb amb qui la Juliana. faríeu un trio? Trieu algú famosa, aquí entre les dues. Penseu, parleu. En plan, poguéssiu triar qui volguéssiu. Ja que ho hem fet tan malament, que ho diguin elles. Negociem. Digues. Però ràpid, que estem anant una mica tard. Jo amb la Lili Rose Depp, ja que estem... Bueno, pues amb la Lili Rose Depp, a mi m'encanta, clar. Doncs un aplaudiment per la Musca i la Buinata, per favor, Gràcies. per una entrevista tan generosa. Moltíssimes gràcies, noies. Ha estat un Merci. A plaer. vosaltres ens veiem al pròxim programa de l'Alba Riera. I al final no et Gràcies. convidaré. No. Gràcies també a les que heu vingut avui un dia de calor i heu estat amb nosaltres, també a RPS, tots els tècnics, i que ens veiem a la propera. Merci per seguir venint a veure'ns. I dureu molt, per favor, que és que Sí, sou per molt favor, sou per favor. No adorables. volem mai entrevista de ruptura. No la voldríem mai. Faria molt de mal. Moltes gràcies, noies. Un aplaudiment per totes Sou vosaltres perfectes. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.